del programa, primer entrem amb una idea i sortim amb una empresa. El que sí destacaria especialment és la gran xarxa de contactes de professionals, de mentors, mentores, que té el programa. Llavors, qualsevol mancança que hagi pogut tenir el projecte s'ha vist coberta pel programa. Primer em va ajudar sobretot a estar en contacte amb altres persones que vivien una situació semblant i que realment necessitaven, no? Compartir amb altres persones que ens trobàvem en la mateixa situació. I doncs al final en una etapa molt inicial el que necessites és xarxa, és suport, és gent que et pugui ajudar quan tens el cap ficat i mirant cap avall únicament, a pausar, aixecar la mirada, mirar-ho des d'una altra perspectiva i compartir tant les alegries com les angoixes i fer camí conjuntament.